Hem visitat diverses entitats importants del teixit socioeconòmic de la ciutat de Terrassa, entre elles la Cambra de Terrassa i també l'Escola Mossèn Oms d'Hostaleria, que és una experiència d'èxit que teniu aquí a la ciutat. Per una altra part, he de dir que des del govern d'Espanya s'han destinat una quantitat molt important de recursos econòmics a totes les comunitats autònomes per a poder augmentar les places i els estudis de formació professional. Aquí penso que la ciutat de Terrassa té una oportunitat molt important de poder ampliar els seus estudis de formació professional amb noves titulacions de grau mitjà i grau superior i que això s'ha de fer, evidentment, amb el consens de la Cambra de Comerç i del teixit socioeconòmic de la ciutat. S'ha de treballar per al futur d'esta ciutat i des del govern d'Espanya ho fem de la mateixa manera que ho fa el grup municipal del PSC de Terrassa i també els parlamentaris que tenim al Parlament de Catalunya. Avui hem estat aquí a Terrassa amb els nostres companys i companyes socialistes veient la capacitat de transformació que tenen les polítiques socialistes en les nostres ciutats. Hem visitat la Cambra de Comerç, la Universitat Politècnica de Catalunya i l'EITAT, veient la capacitat de col·laboració públic i privada per fer una transformació industrial d'aquesta ciutat. Aquesta col·laboració público-privada ens ha de portar un rellançament de la ciutat que l'ha de portar a assolir nous reptes del futur. Important feina de col·laboració público-privada que va portar a l'EITAT, treballant amb el Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme, a treure en un temps rècord uns respiradors que van salvar o podien haver salvat moltíssimes vides. El Parc Audiovisual va ser una aposta socialista dins del seu programa de diversificació econòmica després de la crisi de tèxtil. Malgrat les crítiques que en el seu moment va generar, s'ha mostrat com una idea solvent que genera ocupació i que sobretot ens projecta més enllà de les nostres fronteres, com ha sigut possible en aquesta qualificació de la ciutat com a ciutat creativa de la UNESCO. Esperem que ara els fons europeus ajudin a una recuperació i a una projecció encara més gran per crear una ocupació també d'acord amb les necessitats d'aquest segle XXI. Hem visitat el campus de la UPC de Terrassa, un dels campus més importants de tot Espanya, on surten cada any de les seves aules molts enginyers que poden nodrir les empreses que estan a tota la comarca. Els governs socialistes sempre hem cregut que l'accés a l'educació i, per tant, també a la universitat és una de les qüestions més importants. És per això que el govern de Pedro Sánchez ha augmentat els recursos per a beques universitàries. Aquestes visites refermen el compromís socialista amb la recuperació econòmica del territori.